Hola amigues i amics, sóc en Jesús Acevedo i aquí ens anem a trobar una nova edició del Tu i Toca, Jo i Toco del Maria Canals d'aquest 2021. Bé, jo vaig començar a tocar quan tenia 5 anys i ara en tinc 43, porto uns quants anys tocant. I la meva afició pel piano no ha fet més que créixer i augmentar any rere any. I per què? Doncs per mi aquestes 88 tecles em permeten apropar-me, per exemple, a ments de compositors genials, com Mozart, Haydn, Beethoven, Chopin, Liszt. Amb les seves partitures ens podem apropar als seus pensaments que estan a un altre nivell de mortals com, simples mortals com jo. Però també ens podem apropar a altres llenguatges, com el jazz, un viatge infinit i apassionant per si mateix, el pop, el rock, podem acompanyar cantants, podem tocar amb altres músics, podem conèixer altres cultures, podem musicar poemes, podem versionar cançons, podem fer moltes coses, molts jocs, molt interessants i molt divertits. En aquest sentit, jo avui us proposo una cançó tradicional catalana, la cançó del Llerna, que un guitarrista de Barcelona, en Miquel Llobet, un guitarrista de Barcelona, va néixer el 1878 i va morir el 1938. Doncs ell era un guitarrista i compositor magnífic i genial i, entre d'altres coses, va arranjar per a guitarra cançons tradicionals catalanes, una de les quals va ser aquesta. Doncs jo, a partir del seu arranjament per a guitarra, he fet un arranjament per a piano, que avui tocaré per a vosaltres, que espero que us agradi i desitjar-vos molta salut, que no pari la música i enviar-vos una abraçada molt gran. Que vagi molt bé!